us porto la ressenya de No te calles. Aquest llibre està escrit per Javier Ruesques, Andrea Compton, Cris Puello, Fabrosco, Benito Taibo i Sara Fratrini. Són 6 relats, un de cada un dels escriptors. Són 6 relats, com deia, en contra de l'odi, discriminació i totes aquestes coses cap a qualsevol tipus de persona. Haig de reconèixer que tots estan molt bé, però el que realment més m'ha agradat de tots aquests relats ha sigut el del Javier Ruesques, perquè no sé, té una espècie de màgia o no sé com ho fa, que sempre acaba super guai. Els altres també estaven molt bé, us els podeu llegir tots, com vaig fer jo. Aquest llibre el vaig comprar a l'estiu, el dia 30 de juny, diria que era el 30, sí, sí, 30. I vaig comprar-lo, bueno, era el 30 de juny, bàsicament perquè era la trobada de joves lectors i després vam anar a la Casa del Libro amb uns quants dels que vam anar allà. I vaig comprar aquest i el de Love Simon, que ja teniu la ressenya aquí dalt. Fins aquí la ressenya de No te calles, espero que us el compreu, us el llegiu, aneu a buscar a la biblioteca i tot el que vulgueu, però després em deixeu els comentaris i em direu m'he llegit jo també i m'ha encantat, o m'he llegit jo i no m'ha agradat tant com tu dius, que sé què, i escriu-lo el que vulgueu, saps? I si voleu dir alguna altra cosa també ho podeu dir per allà, o per Instagram, o per Facebook, o per Twitter, o per el correu, que està tot a la descripció. Val? Així m'agrada. També podeu compartir el vídeo, donar likes, subscriure's al canal si encara no ho heu fet, que espero que ja ho hagueu fet.